Coincidint amb el Dia Internacional del Turisme, des del Museu i l'Ajuntament han volgut presentar la guia turística de Cardedeu. La guia vol descriure els trets més característics del patrimoni, els espais verds, les festes i tradicions i la gastronomia. A més, proposa tres itineraris per Cardedeu, dos urbans i un tercer per part del camí. Doncs hem volgut primer afegir-nos modestament a la celebració del Dia Internacional del Turisme, que era ahir 27 de setembre, i en segon lloc cobrir una necessitat que molts cardedeuencs i molts visitants ens feien palesa, que era allò de tenir un únic document on tota la informació sobre el poble estigués centralitzada, on poguessin trobar des d'un lloc on dinar, una ruta per fer, a quins eren els aspectes més importants del poble, que valia la pena visitar. Bàsicament, comentar-vos que hi ha una petita introducció on destaquem la ubicació de Cardedeu com a referent al peu del Montseny, una segona part on es destaca la part tota la riquesa patrimonial històrica que tenim, naturalment centralitzada en el museu i en els llocs més emblemàtics, com pot ser Sant Hilari, la Creu de Terme, Santa Maria o el cementiri Raspall. Els espais verds, naturalment molt importants, perquè volem atreure un públic familiar que pugui saber que pot venir aquí amb la bicicleta, amb els nens a passejar, a passar el cap de setmana. Lògicament, les festes, tradicions i gastronomia, hem fet un esment de totes les més importants, la Festa Major, Festa Sant Isidre, Fira de Nadal i les festes que també organitzen associacions de veïns, com pugui ser el Mercat Boig. I tot seguit, en la part de gastronomia hem volgut destacar especialment els borregos, que és un dels referents del poble, una de les característiques que tothom coneix més. Per acabar, amb una breu indicació de les tres passejades que es poden fer, dues a iniciativa del museu i una que és la que fa l'associació El Pas Amics del Camí en col·laboració amb l'Ajuntament. I al final un mapa senyalitzant els restaurants i els eixos comercials del poble, a part de les pastisseries, i una indicació de com arribar a Cardedeu. La guia, que pròximament podrà ser consultada a la xarxa, s'ha editat en català, tot i que s'està estudiant la possibilitat de traduir-la més endavant.